El vídeo d'avui va sobre què m'han regalat per Nadal. Un, dos, tres. Com va? Per Nadal m'han regalat diferents coses. La primera, que aquesta va ser de part del Pare Noel, però de la part dels pares, m'han regalat una que era, l'altra part està aquí, és feixuga, que aquí de dins és allà on s'hi posen les abelles i fan la mel. Llavors, una altra de les coses que m'han regalat és de part de pare i mare, Papà Noel, ha estat el traje per anar a les abelles. Aquí us deixaré una foto perquè vosaltres veieu com me queda. Una de les coses que també m'han regalat ha estat un motxero que, com veus, du la meva cara del canal, el logo del canal, posat i un 2019. I aquest és del Pare Noel, però de part de la meva madrina. I com veus, funciona. El tinc aquí guardat perquè no vull que se m'arrotxi. De part del Pare Noel d'en Borja Viejo Espinosa m'han regalat un kit complet per fer creps. Que m'agraden molt els creps i sempre li demanava on podia trobar una per fer creps. I m'ha regalat solla, és que em passa massa per de dins, i l'altra cosa que no he pensat a dur-la, que és l'espàtula per girar. Ja l'he fet a servir i la veritat que va molt bé. Una de les coses de la part de la meva germana són unes galletes que ella va personalitzar, que són la meva cara a damunt les galletes. I també amb un caixonet, allà on tu, després d'haver menjat les galletes, hi pots guardar coses. De part de la meva predina, és aquest jersei de caça, que jo m'agrada molt el color de caça, i és una sudadera bastant gruixadeta per anar per fred. Una altra cosa que m'ha regalat el Pare Noel de part de la meva germana és les sabates Vans en so dibuix de caça. Està brutes. Perquè les he fet servir. Que com ja vos he dit, són de caça i jo m'agrada molt el color. Bé, i una gran sorpresa per tots vosaltres que vos ho mereixeu per aquell gran mèrit que heu tingut de seguir-me i tot això, vos hem preparat una sorpresa en col·laboració d'en Boirats. Com veus, aquí tenim unes camisetes, això és una, i això és l'altra, que el que farem serà sortejar. Hi haurà quatre guanyadors, perquè en Boirats encara no m'ha duit el mocador, que vos deixo una foto per aquí. Encara no me l'ha duit, però me'l durà. Hi haurà un sorteig d'una camiseta per una persona, una altra camiseta d'un altre modelo per a una altra persona i un mocador per a una persona i un altre mocador per a una altra persona. Bé, que sapigueu que això anirà acompanyat, les camisetes i el mocador, si vosaltres voleu, aniran acompanyats d'una firma del grup i de meva. Com ho heu de fer per participar? Per participar vos deixo un link aquí baix i vosaltres heu d'anar en el meu Instagram i veureu que hi ha una foto meva que jo duc aquesta camiseta, aquesta,
allà on, allà a la descripció hi haurà totes les passes que heu de seguir per poder entrar en aquest sorteig. Bé, lots, molta sort, que Déu bon ho guardi. Bé, molta sort a tots, que podeu guanyar aquestes dues camisetes i mocadors i un bon Sant Antoni. Per si no feia Sant Antoni, és una festa que feim aquí a Mallorca. Bé, m'agradaria saber si vos han regalat qualque regalo similar a aquest i què vos han regalat. Ah, per cert, escriu-m'ho pels comentaris, Mos veiem en el següent vídeo. Au, idoi! Au, idoi! Au, idoi! Au, idoi! Au, idoi! Au, idoi! Adeu!